és un pla especial de protecció patrimonial i arquitectònica, però també vinculada a tot un element de foment de l'activitat d'aquests comerços, que ara mateix el que plantegem doncs són algunes mesures, com per exemple aquestes bonificacions del tipus fiscal o, o, també, o també de desenvolupament de, de propostes d'acompanyament, de mediació, etc., per garantir l'activitat, però bueno, que estem també treballant en la línia de, de buscar altres, altres propostes. No? Els establiments emblemàtics no? suposen la generació d'un paisatge urbà que dona singularitat a la nostra ciutat, que són propis de la nostra ciutat, que també tenen una aportació cultural bastant alta i que la seva doncs, generació de pertinència i vertebració en relació a la cohesió dels barris també és importantíssima. No? A més a més de l'aportació en relació a la diversitat comercial i d'altres serveis que, que presten a la, a la ciutat.